Cremas de la vida, cremas de treball, cremas de rutina, cremas d'aguantar, crisi, hipoteca, estrès, ciutat, que sé que parasites t'estem. Socarrat, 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 Carinyets! Però encara esteu dormint? Escolteu, amb vosaltres no hi ha manera, eh? Ja puc fer el que siga, que no... Molt bé. No volia arribar a aquest extrem, però... Xics, quan vulgueu. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David a las muchachas bonitas de las calles.